Avui, 2 d'agost, som vora el port de Palma per denunciar l'impacte de la indústria dels creuers. Els creuers suposen la segona causa de contaminació a les Illes Balears. Cada any a ciutat arriben més de 500 escales de creuers. La mitjana de consum d'aigua d'un creuer supera els 600.000 litres d'aigua per amarrament. Creuers com l'Aida emeten tanta contaminació com de 9.000 cotxes en marxa. Aquest acord s'ha anat incomplint al llarg de l'any i en moments com avui, 2 d'agost, ens superam amb més de 3 creuers al port de Palma, que descarreguen un total de 15.000 persones, superant el límit de passatgers marcat de 5.000. Altres ciutats europees ja han posat restriccions contra la indústria dels creuers, com Dubrovnik, Venècia o Amsterdam.